I la flautista i compositora gallega Maria Toro ha actuat aquest divendres vespre a l'Auditori de Ferreries en el marc del Menorca Jazz Festival. L'artista ha arribat a l'illa amb el seu quartet, format pel pianista David Sancho, el bateria Andrés Litvin i el contrabaixista Toño Miguel. Ha presentat el seu últim treball, Flum, un disc amb el qual completa una trilogia al voltant del flamenc jazz.